Bon dia! No me vingues en romansos! Això em dia ma mare. Doncs oui, romansos. Un romans. Un dels romans que més s'haurà cantat per tot arreu del País Valencià. Es diu La doncella que brodava un vestit, A la voreta del mar, El mocador, La doncella robada... Heu de pensar que aquests romansos, quan es cantaven, no el presentaven i no dien com es dia el romans. Així que cada poble li posava un títol. A la voreta del mar, que és com a mi m'agrada dir. I segur que el pare i la mare el coneixen, així que m'ajudareu. Fa així. A la voreta del mar, a la voreta del mar, hi ha una doncella, hi ha una doncella, que està brodant un vestit, que està brodant un vestit, per a la reina, per a la reina. Quan estava a mig brodar, li falta seda, gira els ulls cap a la mar, gira els ulls cap a la mar, i veu una vela, i veu una vela. Arriba un mariner i ella va dir així. Marinera i bon mariner, marinera i bon mariner, que em porteu seda, que em porteu seda. De quin color és la vols? De quin color és la vols? Blanca o vermella? Blanca o vermella? Vermelleta la vull jo, vermelleta la vull jo, que és millor seda, que és millor seda. Pugeu a dalt de la nau, pugeu a dalt de la nau, i triareu d'ella, i triareu d'ella. Mariner es posa a cantar, mariner es posa a cantar, cançons no velles, cançons no velles. I amb el cant del mariner, i amb el cant del mariner, s'adormideta, s'adormideta. I es queda adormida. El mariner li cantaria cançons per a dormir, com es diuen? Cançons de bressol. A veure, mireu esta. Mareta, mareta, a nit vaig somiar que una nineta em vares comprar. La nina tenia molt bonics els ulls, la cara molt fina i els cabells molt ruix. Quan la doncella es va despertar, no veia terra i va dir: Mariner, porta'm a terra. I el mariner li va dir: no te portaré a terra, perquè has de ser meua. I ella va dir: de dos germanes que tinc, una casar amb un duc, l'altra casar amb un baró, i jo, pobreta de mi, casada amb un mariner. I aquell mariner li va dir: no seràs mariner, no, seràs reina, perquè jo sóc el fill del rei d'Anglaterra. A dins de la mar, allà a dins de la mar, hi ha una doncella, hi ha una doncella, s'està a punt de casar, s'està a punt de casar, i fer-se reina, i fer-se reina. I des d'ací li direm que li vaig molt bé, però a nosaltres també. Muah!